Tòtils, amb Oriol Mogas i Lola Monés. Cada divendres de 3 a 4 al Prat Ràdio. Lo nostre era tan sexy i sensible, aquella veu tan no tan indescriptible. No sé, xori, crec que m'he posat trista. No sé, xori, per tu sóc invisible. Fa temps que sóc el shadow, sóc immadura, deixo el meu amor de lado. Bon dia, Oriol! Bona tarda, Lola, què tal, com estàs? Avui ha arribat el fred, però heavy, Avui fotia un fred. Avui és fred d'hivern, ja. Sí, mínima de 6, màxima de 12. Això aquí al Prat no estem acostumats. No. I més amb aquests últims anys on semblava que no... Que no tornaria mai l'hivern. Que no, que s'havia anat i l'havien perdut. Es va anar de vacances i aquest any ha dit he tornat. Sí, de fet, al Meteocat l'altre dia vaig veure una gràfica perquè hem fet molts comentaris durant aquests programes de tardor i hivern que hi havia com molt de fred. I vaig veure un post del Meteocat, que era un fil de tuits, en el que deia hivern, tardor normal. O sigui, que mostrava com l'històric de temperatures del que és una baixada de temperatures de tardor i les que havíem tingut era com la mèdia. I mostraven d'anys anteriors i era un desastre. Ja. Normal que no notéssim fred. O sigui, normalment va com una corba descendent progressiva i altres anys era com que no baixava. Era recta, no baixava la corba. Però, bueno, sí. O sigui, aquest fred, està bé que faci fred. Sí, és el que toca, és com és el planeta. Totalment. I al final, parlant, ja estem a desembre, primer programa de desembre. A qui no li agrada un bon dia de desembre, amb fred a casa, amb una manteta... Amb la xocolata o el cafè calent. Clar, això és molt romàntic també, no es pot perdre. També és veritat que ho romantitzem molt, Però després un cop estàs allà, què? Després hi ha puto fred que fa. Sí, exacte. Bueno, entrem a sessió setmanal. Bona notícia. Bona notícia, ojo, Que jo he fet molta conya, però el tema és sèrio, Sí, el tema és seriós. El tema és sèrio. Fins al punt que han tancat el Delta. O sigui, és molt sèrio, això, Ens fiquem seriosos. A mi, estem parlant de la pesta porcina africana. A mi em feia molta gràcia el nom de pesta porcina africana. Fa molta gràcia el terme de pesta porcina africana. PPA. La PPA. I tot eren bromes, no sé què, jaja, que no podem anar a l'autònoma perquè hi ha porcs senglars i està tancat per pesta porcina africana, algun comentari. Però l'altre dia, no sé si va ser dimarts o dilluns, es tanquen els espais naturals del Delta per la pesta porcina. Ja no fa gràcia. Ja no és divertit. Quan afecta a casa deixen de ser divertides les coses. Ja no fa gràcia. Esperem que solucioni. No, es veu que és un tema... Que avui han aparegut com 40 porcs senglars morts, Per això. Sí, que és un tema. O sigui que és fort. Tu creus que ha sigut una campanya encoberta? Com hi ha molts porcs senglars i hi ha sobrepoblació de porcs senglars, que és una campanya encoberta que algú ha tirat allà, com es faci. La PPA. La pesta porcina. Africana. La PPA. Per matar porcs senglars. Pues, bueno, teories no en falten. Això és com la teoria que hi havia que el Covid era una forma de matar els avis. Hòstia. Pues el mateix amb els porcs senglars. O els incendis provocats per recalificar terrenys. Això crec que no és tan teoria i és cert. Home, jo crec que és arriscat. És arriscat. Jo no crec que sigui provocat, perquè si et fixes hi ha molts països a Europa que el tenen. No sé si tots aquests països tenen problemes amb els porcs senglars. Jo sóc agnòstica. Agnòstica, què significa? Que fins que no... O sigui, vale. Crec fer-ho... Hasta que se muestre lo contrario. Tinc dubtes. No sé. No sé, o sigui, realment, el per què de tot, no ho he investigat. No són les persones que investiguen. No, simplement comentem. Exacte. O sigui... Exposem fets. I ja està. Com es va exposar el fet... Mira que bé ho he lligat, Com es va exposar el fet que el presentador conegut per tothom, Ricard Ostrell, li estava ficant les banyes a la seva dona amb, ara no recordo ben bé el títol, però la de comunicació de la Generalitat.
No de la Generalitat, del Salvador Illa. Vale, això ho va exposar una conta de Twitter, tot això, o sigui, sí. bolos tòtils, vale? Una lo leemos en Twitter, que es diu, tot això. Ningú no et coneix, vale? Buah, és que llueix tan malament, Oriol. Jo pensava que era més cert. No, però és que és l'únic tuit que té. O sigui, és un compte que ha estat publicat, o sigui, que s'ha fet per publicar això, vale? Aleshores, què ens diu ningú no et coneix? Ens diu que la darrera setmana de novembre, Gemma Tarragó, productora de la Manchester, que és la productora del Ricard Ostrell, i del Matí de Catalunya Ràdio, i dona de Ricard Ostrell, va reunir l'equip del programa per anunciar-los que plegava i que es divorciava del senyor Ostrell. Tot això és d'un fil de Twitter. O sigui, vull dir, pot ser que sigui fals, pot ser que sigui veritat. Som agnòstics. Som agnòstics. És la paraula del programa. Tot això és presumptament. I tot això ho ha dit, ningú no et coneix. Els tòtils aquí no tenen tant de vota ni tant poder mediàtic com per assabentar-se d'aquestes coses. Tal qual. La raó. Ostrell manté una relació sentimental amb Rosa Fernández, directora de comunicació del precedent Salvador Illa. Fa mesos que ho sap tota la professió, però no ho diu ningú. Heavy. És que han de passar-hi tantes coses entre la gent de la professió que callin, saps? Sí, perquè a més hi ha una part del Twitter, o sigui, del tuit, hi ha un comentari de la mateixa conta que comenta que Juliana Canet ho sabia, que ho va voler dir a que no surti d'aquí i que li van vetar. Sí, perquè diu que, clar, hi ha un conflicte d'interès entre un mitjà de comunicació en teoria ha de ser com lliure de pressions premsa, externes o de política o de partits polítics, i comenten que cada vegada més editorials del Rostrell, com més seccions que fa com els matins, semblen com propaganda del govern. I tot és que està enamorat. També hi ha coses que sí, hi ha comentaris fake o que semblen més fake. Hi ha convencions d'un pis, de parella, no sé què. O que la Juliana Canet al final no ho va dir el que no sortia d'aquí perquè també havia estat liada amb el Ricard Ostrell. Sí, jo em crec, o sigui, jo de tot aquest fil, de tot el que exposa Ningú no et coneix, una conta gens anònima, jo crec que pot ser cert el que el Ricard Ostrell s'hagi separat amb la seva dona. I que li hagi fotut les banyes. Que li hagi fotut les banyes amb la que li porta la comunicació al Salvador Illa, i jo em crec 100% que la Juliana Canet ho volgués dir el que no surti d'aquí. No és que m'ho cregui 100%, però no ho dubtaria. Però si m'ho diuen, si surt notícia això, diria... M'ho crec 100%. Crec. Ara, que la Juliana Canet a mi això no em quadra estigués com liada amb l'Ostrell i ho volgués dir per venganza... No. A més, que la Juliana Canet porta... O sigui, ara perquè ja vam comentar que ho havia deixat amb la seva parella, però portaven molts anys i relació tancada. Clar, o sigui, la Juliana Canet... el Ricard Ostrell també, però... Jo crec que no és persona que faria això per venjança, sinó que faria per l'amor a la professió, saps? Sí, completament. Que no ho faria per venjança, ho faria en plan, això és notició i hay que decirlo. Exacte. Però no, és curiós, És curiós, és un tema. Però a mi ja m'agrada, perquè a Catalunya a vegades sembla que faltin aquests drames. A Espanya, a l'estat espanyol, cada 2x3 hi ha drames d'aquests. I a Catalunya ens falta aquest drama que sempre es porta com en secret i no sé què, ja està bé. Si un presentador famós i conegut per tothom i criticat per tothom li posa les banyes a la seva dona, diguem-ho, fem la notícia. Que li porten la comunicació al president... Encara més. Està bé. Clar que sí. Així no tornen a guanyar les eleccions. Passem a coses que també poden ser veritat o poden ser falses. Hi ha coses que resumeixen l'any, perquè ahir va sortir l'Spotify Wrapped 3 de desembre i arran d'això, que si vols ara mirem el nostre top 5, oh, i tant. Va sortir gent que... perquè aquest any, si escoltaves molt un artista, et sortia com la posició que ocupes dintre del... Sí. Saps? Si ets la persona 143 amb més escoltes de la música. Pues segurament la Lola. Això no es veu? Vaig a mirar-ho, mentre tu parles. Aleshores, què passa? Que ha sortit gent com dels tops de les persones que escolten més els artistes, que els sortien com 300.000 minuts
d'un artista només. Clar, això no és real. Això és gent que manipula el Rapid perquè li surti aquest artista al número 1, però que en realitat no l'escolta. Què dius? Hi ha gent que diu, és que no us podeu queixar perquè li està donant com streams gratis a l'artista. Vale, és que és molt trist que o sigui, és que hi ha gent que agafa el mòbil i el deixa per la nit amb música sonant d'un artista perquè li... Què dius? Una cosa em sembla de bojos. Sisplau. No. O sigui, em sembla de bojos. Anem a mirar el nostre top 5. Anem directament a Musicalovers, no? O sigui, entrem a Musicalovers amb això. Bueno, també teníem apuntat comentar Stranger Things 5. Jo és que no miro... Però no volem fer spoilers, només direm que... Bueno, diràs, jo no me l'he vist. Jo opino que espero que els següents episodis siguin millors. No, està guai, però... Bueno, a mi com no m'importa tant, entrem directament a Musicalovers. Correcte. I anem a mirar pas per pas. Vale. Quants minuts l'hem escoltat, tot això. Que també hi ha molta gent que es queixa de com compta el minutatge, És que jo vaig llegir que compta com a cançó quan passen com els primers 30 segons de la cançó... O sigui, si no ho entenc. O sigui, jo tinc una altra aplicació de... Però, per exemple, conec gent que escolta moltes hores música en trajectes i que li ha sortit 6.000 hores escoltades. És raro. Jo tinc una aplicació que es diu stats.fm, que també recapta com informació de Spotify, i el top de cançons no em surt igual. També et dic, hauríem de posar-nos algun moment a debatre el nivell de... O sigui, Spotify ens controla tot l'any. I com fan el Rapid, el Rapid, o com Wrapped, com es digui, ens sembla divertit. Però, saps? Bueno, realment és... O sigui, pot semblar com bastant turbio, en plan de, tenen la nostra... Com poden saber com estem, depenent de la cançó, però això tot és informació que, sí, és que és molta gent com que dona per descomptat, en plan, com que no li dona importància, però en realitat aquesta informació que estem donant com del que escoltem és informació que pot ser de valor per marcar. Sí. És que sobre... Clar, és que tu i jo fem teories de la comunicació. No, però, per exemple, una marca vol fer una... O un estudi marcat sobre... pròxim àlbum de X artista. Estudi marcat, que és el que està escoltant la gent, per tenir una idea del que vol la gent. Sí, jo deia, a l'hora de contractar un artista, decidir quina cançó surt de fons de campanya publicitària. Si vols fer aquesta campanya a Catalunya, és tan fàcil com mirar la gent quin artista escolta més, o sigui, la gent de Catalunya quin artista escolta més, i persones, i anar allà. I per això Spotify es guarda tota aquesta informació. Sí, clar. No se la guarda per fer el Rapid i mira que xulo és. No. La guarda perquè... Per vendre-la. La informació, o sigui, el Big Data, que es diu, és un component de molt de valor. Però bueno, passem. Els minuts, tu em fots una pallissa? Sí. Tu quants minuts? 13.971. Jo 29.788, 20 dies. Anem forts. Bueno, l'any passat vaig tenir menys. Quants gèneres has escoltat? 158. 205 gèneres. Aquí em guanyes també. També. Top gèneres. Top gèneres. Anem top 5 dels dos, top 4 dels dos? Top 5, el meu és clàssics. El meu és Manchester. No sé què és, noies. No sé què és, ni el primer ni l'últim. El 4, rap. Igual. Clar, 4 rap. El 3, emo. Emo? Uau. Com que emo? Jo pop rock. Sí. Està bé. El segon, bubblegum pop. No sé què és. Què és això? No tinc ni idea. Jo pop llatí. Bé. I el meu primer, pop rock. Jo neoperreo. Que no sé què és, però... Neoperreo. Sí, pel que em va dir la Eli és com una versió del reggaeton i tal. La següent és criminal, La meva edat. Jo, però... és que tu ho has vist, la meva. La meva... Senyors i senyors, la meva edat musical és 68 anys. Home, pensa que top 5 t'ha sortit clàssic. Ja, però una cosa... La meva l'ha encertat exacta, 21. Spotify pensa que sóc un... A més, posa, el teu gust és tendència. A mi em posen principis dels 170. És l'època de la música que més escoltes. T'agraden els clàssics? Quantes cançons has escoltat aquest any? 597. 2.190. Duro. Bueno, això ho passem. Top 1 cançons. O sigui, top cançons més escoltades per els tòtils. Jo avanço que
aquest any he anat al concert de 21 Pilots. 21 Pilots ha tingut a 3 discs. Tot és 21 Pilots. Tot? Tot. Hosti. Bueno. Si vols et dic jo el 5, perquè totes són del mateix artista. No, dona igual, anem dient. Top 5. Jo, Baile Inolvidable del Bad Bunny. Buah, això era tots títols en anglès, tio. Jo, Heavy Dirty Soul de 21 Pilots. Top 4. Reso per nosaltres de 31 Fam. Pensava que em sortiria més amunt. Top 4 Next Semester de Top. 3. Jo mai Nastigal, com es digui, mai sabré pronunciar la cançó de la Greta. Molta obsessió. Jo top 3 Holding On To You de Top. Top 2, Lotus de la Muixca. Top 2 Overcompensate de Top. I top 1, Manipuladora de la Muixca. I jo The Contract de Top. Que fet divertit, vaig pensar la història de quin eren el meu top cançons i la Judit em va respondre: acabo de descobrir que la cançó es diu Manipuladora i no Manipuladora. Jo m'acabo d'entrar ara. Mimio. Al top de cançons. Aquest any has escoltat... Jo 12 àlbums. Jo 25. Et guanyo en tot, Oriol. Tots a top. No. L'àlbum que m'has escoltat, quants minuts, tu? Jo és Bossa Nova de la Muixca i 1038 minuts. Te gano Bridge de 21 Pilots, 1600. Ai! Vamos! El meu top d'àlbums són tots de top. Tots. Sí. Bueno, doncs jo dic el meu ràpid. Top 5, Sempre Acord del Cemarí. Top 4, Sempre Acord Deluxe del Cemarí. No sé per què no ho han ajuntat, perquè és el mateix àlbum, però aquest any o a finals de l'any passat va treure Sempre Acord i després va fer com el Deluxe, que és una ampliació, és lo mismo. Però bueno, top 3, debí tirar más fotos del Bad Bunny. Però és que també et diré, d'aquest àlbum m'escolto 3 cançons. Però jo no m'escolto l'àlbum. Això està mal calculat, jo crec. Top 2, R31 de 31 Fam, Ràdio 31, i top 1, Nova Bossa de la Muixca. Té sentit. Sí. Jo en el top 5 Bessel, en el top 4 Blu-ray, en el top 3 Trench, en el top 2 Clancy, en el top 1 Bridge. Oh my god. Quants minuts de podcast? Aquí també em guanyes. Aquí no et guanyo perquè a mi no em surt. Ah, no et surt? No em surt. Vale. Podcast. Jo he escoltat, bueno, poc, 107 minuts de podcast. Tots. Podcast que més has escoltat als Tòtils. L'has escoltat durant 68 minuts. Formes part del 18% dels fans més fidels. Imagina't. A mi m'ha passat captures de pantalla de gent que ha escoltat 600 minuts als Tòtils. Sí, o sigui, aquí hi ha felicitat. Els Tòtils aquí ens hem ficat contents. Quants artistes has escoltat enguany? 358. Això ja ho hem dit? No, jo 1252. I el top 5? Ai, espera't, és que... Vale, perquè aquí ens ho mira per mesos. Vale, anem al top 5. Baixa. És que jo tinc aquí una classificació de superfan. Perquè estic en el top 0,06 de... Jo el 0,07% de fans de la Muixca. És que jo tinc 8.700. Uau. Jo 2.310 minuts escoltant. I de 21 Pilots em posa que estic en el top 66.000 a nivell mundial. Oye, jo no estic en el top de la Muixca. No m'ho crec. Que no em surt. Segurament sí. A mi m'ho han donat perquè no surt als podcasts. Vale, això és el més interessant. El meu artista top 5 és, i per influència absolutament... no és per influència per res del món de la Judit, Olivia Rodrigo. Jo top 5, Bad Bunny. Repeteixo, em sorprèn que estigui en el meu top artistes i àlbums. Sí que és veritat que les cançons que he escoltat les he patat molt, però bueno, top 5, Bad Bunny. Top 4, sorpresa, no pensava trobar-lo aquí, però estic content. Bruno Mars. Oh my god. Jo, top 4, La Fúmiga, i crec que això és degut a 3 cançons concretes durant tot l'any i a partir d'estiu, tota la seva musicografia. Top 3, i això t'he sentit, Sabrina Carpenter. Oh my god. És a la Lucía en quin top li ha tocat, la Sabrina? La primera? No, primera crec que l'ha sigut la Taylor. Ah, ok. Però ha tret disc, Short and Sweet també em va donar molt fort i normal. Jo top 3, Cemarí un altre cop, també aquest any va treure el Deluxe i vaig anar al concert, per tant se'l va escoltar moltíssim. Top 2, per sorpresa de ningú, Queen. Oh my god, què seria de l'Oriol sense Queen? Per sorpresa d'alguns que no estigui a l'1. Bueno, jo crec que després de veure el teu top 5 cançons no hi ha sorpresa quin serà l'1. Jo top 2, 31 Fam. I jo top 1, 21 Pilots. M'he escoltat bastant top, com podeu intuir. I jo topo La Muixca, clarament. Fa molts anys, o sigui, porto com uns quants anys que el meu top 1 és La Muixca. Bueno, és normal. Hi ha unes paraules d'un dels teus artistes preferits. Això és La Muixca. M'ha sortit 31 Fam.
està bé, sempre em surt la muixca. Tu de quin club ets? Jo sóc del club de la serotonina, el bon rotllo i no un del teu club. Els membres... Ai, que es canvia. Ai, no m'ha deixat acabar. Rol líder. El teu rol líder, tot el que escoltes està en sintonia amb els valors del El teu meu club també, però i per això ets un model a jo seguir. soc col·lectiu transgressor. Oh my god. I el 9% dels oients internacionals són això. Jo, 18% dels oients internacionals formen part del meu club. I ja està. Sí. Bastant divertit, lo del Ropet. Sí, és xulo. A més, aquest any com el grafisme que l'acompanyava. I mola més que no les històries, perquè el format d'històries al final se t'aran passant i al final era com... No, aquest m'ha agradat. Té el component del swipe, que està molt present avui en dia, i està bé. Més coses de Musical Lovers. Tenim cançó de la Pretenca Poncelam amb Albani. Això és heavy, O sigui, Irene. Això és molt heavy. Felicitats. Estuve ahí, home. No l'he escoltat encara. Albani, stop. Albani, stop. I Oques Grasses, després de fer l'aliada que va fer amb els 4 concerts a Montjuïc, va anunciar que pel Cabró Rock també actuaria. Cabró Rock es fa a Vic, Oques Grasses és d'Osona, així que no volien tancar la seva etapa sense fer un concert a casa. És maco. Molt bonic. I parlant-te ràpidament, tenim els primers 4 finalistes, que van ser la Olivia, oh my God, la Clàudia Arenas, la Cristina i el Guille Toledano. Van haver polèmica per les notes. L'Olivia va rebre molts nous. El Tiño va rebre notes bastant baixes. Va recordar una mica la Roslana. I el Guille, tot ser la nota més baixa, va ser salvat pels professors. No eren nominats, entre cometes... Tiño i Guillo. A mi em fa gràcia que sigui els noms que més s'assemblin. Sí, o Guillo. Bueno, ja està. Simplement comentar això, Doté. Sí, perquè després passem en fora de joc amb una notícia bona i una absolutament terrible. Passem primer per la bona, que és que el Barça ha guanyat l'Atlético de Madrid al Camp Nou, Spotify Camp Nou. Notícia molt important. Ha sortit el peluig de Cat. Sí. Demà surt a les 9. No. El necessito. O sea, estaremos ahí. Però és que estic a 2 euros al compte bancari. O sigui, tinc 2 euros al compte i surt el peluche de Cat. Què faig? 35 pavos, val. Què dius, a l'igual? No, veus? És que els peluches són cars, però un de 35 euros normalment és més gran del que serà el Cat. És una cosa així, crec. Oriol, tens regal pel meu cumple. Oriol, tens regal pel meu cumple. Sí, es poden agafar perquè sortiran a les 9 i s'agotaran. Sí, s'han esgotat. El faig de ganxet. Avui s'han esgotat com en... La preventa? La preventa per socis en 5 minuts. No. I semblaven les entrades d'Oques. Una locura. Però és que és tan xulo. És molt mono. Em faré una samarreta a l'Alonso del Cat. Hi ha samarretes de... Ja, però dic però molt cares. Clar, perquè valgui 15 euros. Dic. Clar, correcte. I després la notícia devastadora. Bueno, jo abans de la notícia devastadora volia dir que hi ha comentaris molt positius de l'ambient de l'Spotify Camp Nou, rotllo de com es viu el futbol al Camp Nou. És que és otro nivel. Buah, Oriol, tant de bo quan baixin els preus anar-hi, Sí. I ara, Lola, pots dir la notícia que ens ha destrossat el cor a tots i a totes. La meva ribatenca per excel·lència, la meva ribatenca estimada, s'ha lesionat. Aitana Bonmatí s'ha trencat el peroné, ha estat operada i de moment pues, és baixa. Sí, en un entrenament amb la selecció espanyola. És que sempre! Digue'm un cop o més de 5 cops, és que no ho sé, que una jugadora del Barça s'hagi lesionat amb el Barça. Molt pocs, en comparació amb la selecció espanyola. Sempre es lesionen allà. Bueno, s'ha fet... Jo he vist un clip abans de la Sotana que un deia la Aitana s'ha lesionat i tots li comencen a cridar. S'ha lesionat, no! L'han lesionat! Exacte! L'han lesionat! Exacte! La Sotana té tota la raó del món. O sigui, de veritat, no, em fa molta ràbia. Molta ràbia. Jo no sé, perquè és com raro, perquè dona la sensació des del Barça que la selecció espanyola no cuida els jugadors del Barça. Tal qual. I és una cosa rara perquè si tu mires ara la selecció espanyola de futbol, femení i masculí, com, va molt bé, és perquè la majoria són del Barça. Digue-ho, Tet. Hauria de ser la selecció espanyola la primera en veure que tenen una mínima molèstia en un partit de no transcendència i dir,
pa casa. Tal qual. Però no és així, no és Tal així. qual. O sigui, volien fer jugar la Lamine Yamal amb molèsties per pubalgia. Van fer jugar a Pedri, el van matar minuts. A Gavi li van trencar el genoll. O sigui, és com... No entenc la lògica darrere d'això. Del Madrid, 100%. Però és que, o sigui, li val més l'estil del Madrid. La corrupció del Madrid Sí, 100%. per afavorir que l'èxit de la pròpia selecció. És que no ho 100%. entenc. I amb el femení, és que sembla que és igual. Però bueno. No. Estem molt enfadats. Però des d'aquí, Aitana, una gran abraçada. Esperem que et recuperis bé i ràpid. Al teu ritme, Preferim una Aitana a tope durant molt de temps que no una Aitana que es recupera ràpid i es torna a lesionar en poc temps. Correcte. Et volem bé. I després passem a culturetes setmanals, que aquest cap de setmana al Capri fan un altre cop Zootropolis 2 a les 5, tots els dies, i Ahora me ves 3 a les 7:30. Ahora me ves, a mi la primera em va encantar, la segona no massa. Jo me recordo que em va agradar molt una i l'altra no me'n recordo. Bueno, estan bé, o sigui, per passar una estona estan bé. Sí, estan entretingudes. I una cosa que no hem comentat, perquè sempre se'ns oblida, perquè ja no estem acostumades, és aquesta setmana sí tenim per fi una entrevista, així que donem pas a l'entrevista. Avui a Les Catalanes fan coses ens acompanya Max Codinac, millor conegut com a Gavina.mp3, que fa poc va llançar el seu segon àlbum Sempre i per instint. Presentarà el 29 de gener del proper any el seu àlbum dins dels concerts que ofereix durant l'any al Festival B. Bon dia, com estàs? Bon dia, molt bé. Com es sent com que el Festival B, com fer un concert amb ells? O sigui, com funciona això? No sé molt bé com ha funcionat. L'any passat vam tocar ja amb el Guillem Gisbert a Ratmataz, que era a través de... O sigui, era això també del B-Series aquest. I va ser perquè Live in Dallas, que és la gent que ens busca com als concerts, ens ho va trobar i tal. I suposo que a través d'això aquest any diguem que som nosaltres el principal i no tenim talonero, vull dir que... Ets consumidor del Festival B? No havia anat gaire mai a festivals jo, però l'any passat vaig anar, o sigui, fa mesos vaig anar al Festival B i em va agradar bastant, sí, porten bona gent. És car, per això, però... Sí, per això no hi vaig mai, però... Jo vaig anar fa 2 anys i va ser com... aquell any i de moment hem d'estar... Sí, és car, sí. La veritat. Però quan val un festival com de media? El Festival B igual val 70 paus el dia. Cada un dia? Sí. Ostres. I la de tots 100 i pico. Ostres, jo m'estava mirant el Mad Cool i val 80 i pico. Clar. Hòstia. Sí. És car. Clar, després està el Canet, que val 30. Clar. És car. Aneu al Canet. No. No, Aneu al Canet. Home, al moment és soci. Jo és que no hi vaig anar, però perquè, o sigui, en aquell moment hi podria haver anat, però és que no anava a festivals. O sigui, fins fa... Vaig anar a festivals perquè vaig començar a fer música, diguem. I perquè vam tocar al Cruïlla i tal, però només he anat un cop al Cruïlla i perquè vam tocar i un cop al Festival B. I estan bé, són caríssims, però estan bé, sí. Primer de tot et volíem preguntar d'on ve el nom de Gavina. És que a mi em costa molt, les lletres MP3. Gavina MP3. Ve de... tampoc té molta història, però... poc abans de començar amb lo de Gavina, que jo ja escrivia altres coses i tal, vaig escriure... no va ser un llibre al final perquè no es va publicar, però s'anava a publicar, i es deia El niu de la Gavina, i jo crec que tenia com molt la imatge aquesta de la Gavina al cap. I vaig veure que també hi havia un grup d'habaneres que es deia Gavina i tal, no sé què, i mig per la broma, mig perquè vam començar fent música bastant electrònica i bastant així, diguem, trashy, i tenia gràcia, tenia sentit lo de MP3, i ja està. Hi ha bastanta, o sigui, bastanta tampoc, però he vist que hi ha més gent que també té l'MP3. Sí, hi ha gent. Sí, clar, jo en aquell moment... La música o... No, jo en aquell moment ho vaig fer així una mica saco, no sabia que ningú ho havia fet, tampoc vaig pensar que fos superoriginal, perquè, tampoc és. Però sí, hi ha un que es diu Bernat amb B.MP3, la Emília va fer tot un disco que era M.3, sí. O sigui, és la gràcia de que és com la cosa aquesta de, almenys a mi em recorda quan tenia 10 anys i començava a escoltar música, bàsicament. Aleshores jo crec que hi ha la cosa aquesta una mica dels 2000s i de nostàlgia. I també apel·lar com al format, hi ha moltes comptes de fotos, no sé si tu fas fotos o tal,
però el rau, Sí. saps? És com el... Però bueno. Exacte. Bueno, Sí. MP3 també és L'àudio, no? l'àudio més cutre que Sí. hi ha, és a dir, pots anar com millorant-lo, però l'MP3 és com el més bàsic, i també tenia una mica la gràcia d'això, que vam començar a fer-lo molt... Entre 5 anys serà gavina.wap. Clar, la cosa és que no podem anar-ho canviant molt, però jo crec que ja amb aquest segon àlbum podríem haver posat WAP. No més, però WAP sí. Sí, jo amb el treball de TFG també, com estem fent audiovisual, vam posar MP4, perquè també és com el més cotre de l'Esto ja ens va fer. De vídeo, no? Sí. Has comentat una mica per sobre que vas començar fent poesia. O sigui, tu vas començar escrivint poesia o com vas començar com en el món de... Sí, bueno, vaig començar escrivint en general d'adolescent, en un moment que pues, jo estava estudiant l'ESO, però no m'estava interessant molt i tampoc em sortia molt bé en general. I vaig començar a escriure pues, jo què sé, que vaig començar a llegir, de que escoltava molta música, sobretot molt rap, espanyol sobretot, i vaig començar a escriure primer en castellà, molt ràpidament en català, perquè tot i que la música que escoltava era en castellà tota la meva vida, jo ho he fet en català, tots els meus col·legues, la meva família, tot. Llavors ràpidament va passar al català i tal, i res, i va ser bastant més tard, bastants anys més tard, que em van publicar un llibre. I aquí és on, bueno, pues, sí que vaig començar com a fer recitals i coses d'aquestes. Però bueno, no va durar gaire, va durar 1 o 2 anys de fer recitals i ja vaig començar amb la de Gavina i ho vaig aparcar una mica, diguem. I com vas passar de com una escriptura més pues, poètica o narrativa a música? Saps com? Per què aquest salt o com va sortir? No ho sé. O sigui, és que tampoc... O sigui, havia escrit moltes coses i també havia escrit moltes cançons, però més pensant en rap, diguem. Però és això, va ser una cosa bastant natural. Sí que al principi, jo quan escrivia més aviat en poemes o textos, però així com molt més, amb molta més llibertat, quan vaig començar a escriure cançons pop, diguem, sí que tenia la sensació de que eren una merda al principi, perquè havies de simplificar d'alguna manera i havies de fer-ho més senzill. Jo sempre havia intentat el contrari, no? Com que s'entengués el mínim i tal. Però, bueno, a poc vaig anar trobant la manera. I encara l'estic trobant, vull dir que amb escriure cançons encara és com que vaig canviant la manera i vaig trobant la manera de que m'agradi, diguem. I tenies... Perdó. No digues. Tenies coneixements de música o va ser... No, bueno, jo havia fet uns quants anys de guitarra, però el que tenia és com molta gent al voltant que sí que en tenia. Amics, en aquell moment la meva parella, amics d'amics, això, vaig conèixer el Pau, que era el teclista de la Ludwig, música excel·lent. Vaig conèixer el Marc a través d'una amiga meva, que també música excel·lent. I va ser això, va ser gent que em van ajudant a fer les cançons, a produir-les, a gravar-les i a penjar-les fins i tot, perquè no sabia ni com penjar-ho. Vull dir, estava totalment jo... Al principi vaig fer una cançó per fer la gràcia, després una altra, i ja quan portàvem 3 o 4 em diu, bueno, doncs anem a fer un àlbum, però va ser tot super improvisat, vull dir... Sí, sí. Perquè tu, a nivell de referents, quan feies poesia, has dit que tenies com el tema del rap, però també has tingut com referents de poesia com més clàssica a nivell de pues, el que podem estudiar al col·le, o era com feies poesia pel rap? Sí, sí, o sigui, va haver un moment que vaig, això, jo què sé, amb 15 anys, més o menys, no sé, a l'ESO, vaig començar a llegir bastant. També era un moment en el que tampoc et podies, diguem, viciar gaire al mòbil ni res, perquè no hi havia l'algoritme aquest que hi ha ara tan zumbat, o sigui, podies mirar fotos dels teus amics i era una merda. Aleshores, vaig començar a llegir i em va començar a agradar molt, moltíssim. Llegia sobretot en català, però llegia de tot, o sigui, vaig com mig acabar aprenent anglès per llegir poemes en anglès. D'aquí a Catalunya, sí, no sé, hi havia el Blai Bonet que em va encantar, hi havia el Pepe Sales, després hi havia amics meus, que ja escrivien abans que fóssim amics, però hi ha el Carles Rabassa, hi ha l'Adrià Targa, hi ha l'Eduard Olesti, tot de gent que estan ara mateix vius i escrivint. I que em cauen molt bé i que escriuen superbé. I sí, hi havia com tot aquest volum de referents, però que també els he fet servir després per la música, vull dir que no eren referents com de la poesia en si, sinó de manera d'entendre el món i d'escriure, en general. I
com anant una mica com això que has dit, que primer vas treure una cançó, després una altra i després hi ha com un primer àlbum que es diu Molts ossos i molts estels, si ho hem apuntat bé, giren entorn un tema, o sigui, uns temes potser una mica com més tristos, com... i era com saber per què et vas decantar per aquells temes. Bueno, jo no vaig... Això, com que tampoc pensava fer un àlbum i tampoc pensava que ningú escoltés les cançons, no vaig pensar gens en el que volia dir o en el missatge que volia donar. De fet, és un disco que per mi no té un missatge clar, o sigui, és simplement molts missatges alhora i alguns contradictoris gairebé, però també és com he acostumat jo a fer les coses, que és no vinc a la música a ensenyar-li res a ningú ni a sentar cap càtedra, sinó al contrari, a vomitar tot el que penso i tot el que sento i barrejar-ho com pugui. I aquest disco era molt això. En aquest segon sí que hi ha hagut una mínima idea d'intentar ordenar una mica, però no he pogut tampoc. Continua sent bastant el mateix, continua sent com una mena de mosaic d'emocions i de pensaments i d'idees que es van així com barrejant, intercalant i si hi ha, diguem, sort, la gent ho entén i si no, no tant, però també està bé. També ho fa potser més real, que no sigui com... Si a vegades quan els àlbums tenen com una temàtica com molt filada o tal, com es nota, o sigui, no que siguin menys reals, però com... Bueno, hi ha un tema aquest de l'artificialitat que està bé, de buscar una narrativa, buscar alguna cosa que està molt bé, però que bueno, és el mateix que fer una novel·la, per exemple, que són coses que jo no sé fer perquè jo no tinc aquesta paciència ni tinc aquesta tampoc necessitat d'ordenar-ho tot per donar com un gran missatge. Més aviat el que faig és com això, donar-ho tot desordenat i de la manera que em sembli a mi més interessant possible i ja està. Sí. Bueno, al final, molts artistes o molt art és expressió d'un mateix. Exacte, o sigui... Sí, sense gaire ordre. Un ordre lògic. Cadascú després se l'ordena lògicament al seu cap. Exacte. Cadascú que agafi les cançons i es faci una llista en l'ordre que prefereixi. Exacte. Ja està. Tu, l'ordre de les cançons de l'àlbum, l'has pensat com... Buah, és que la gent ha d'escoltar primer aquesta, després aquesta, o no ets tan... Bueno, és una altra cosa, una mica de lo mateix, de que sí que vaig pensar coses, perquè sí que, per exemple, la introducció està allà perquè la vam pensar expressament perquè fos la cançó que obria el disco. Sí que l'última cançó també... Bueno, les dues últimes, la de Sempre Instint i la de Llimona, em semblava des de bastant al principi que havien d'anar allà. Però després hi ha una cosa d'això, de pura intuïció, de dir que em sona millor aquesta o aquesta aquí i ja està. O sigui, ni tan sols vam fer proves de... Va, ens escoltem tot així. I havia escoltat 1 milió de vegades les cançons i em vaig posar una pissarra i vaig dir així no, així sí, ja està, així. Perquè a l'hora de quan es fa un disc, ficar les cançons per ordre, entenc que com... Bueno, jo ho faria així. Com intenteu com que, jo què sé, totes les que són com més pausades, que no vagin juntes, o... Bueno, també és un... O sigui, entenc que sí, que la gent pensa en aquestes coses i nosaltres a vegades també, però amb aquest disco el que hi havia és com dos... Per mi hi ha com dos... moments d'aquest disco que estan desordenats, no els hem ordenat nosaltres. Però hi ha un moment de moltes guitarres, de molta distorsió, rock així, quasi emo, i després hi ha una part una mica més lluminosa de pop, així com... Bueno, doncs, més pop de tota la vida. Aleshores, bueno, podríem haver ordenat com primer una part i després l'altra. De fet, crec que vam fer una mica al revés, que era com intercalar-ho tot perquè no hi hagués com dos parts diferenciades i perquè en veritat tot forma part del mateix i ja està. Però sí, hi ha moltes maneres d'ordenar-ho, és bastant interessant. També quan feia poemes i ordenava per un llibre o per una revista o alguna cosa, també hi havia la gràcia aquesta d'ordenar-ho, que realment canvies l'ordre i canvia... O sigui, canvia tot, perquè, per exemple, la intro aquesta li dona com una personalitat en el disco que una altra cançó, si li donaria una altra personalitat, no dic que no tindria personalitat, però li donaria una altra totalment diferent, saps? Aleshores, sí. Normalment la primera és la més important i sempre és amb la que més ens arrisquem i sempre és la més rara, però també és una mica la idea com començar així, diguem, sense que la gent ho acabi de comprar i que ho vagi comprant a poc durant el disco. Sí, quan escoltes la intro és com... Vale, sé on estoy. Sí, no sé. Del que pots trobar.
Sí, la idea és com que la primera cançó, ja ho vam fer amb el primer també, que era Boleria, que també era una cançó una mica com rara dintre del disco, era com una de les més radicals dintre del disco. La idea era això, no donar-ho tot mastegat i com no posar la més fàcil i la més pop al principi, sinó com que la gent sapigués el que es podia trobar una miqueta. Parlant del nou disc, a mi em va cridar l'atenció la portada, perquè és com tot en negre i la forma del cavall és com com si fos un PNG. Exactament, sí. Jo vull saber el perquè d'aquesta portada. Mira, la portada, o sigui, la idea, la portada la vaig fer jo, però era blanc, no era PNG. Era negre, l'altre, però era blanc. I llavors hi ha l'Ignasi, que és el que ha sigut com el director d'art de tot el disco, diguem, que vam estar-ho parlant i tal, no sé què, i va tenir més aviat ella aquesta idea a través del que jo li anava explicant, que per mi, doncs, això, com intentant resumir una miqueta la meva idea del disco i com el que volia dir una miqueta i tot. I la idea és que, clar, com que hi ha la transparència significa que... Bueno, la silueta és un cavall amb un genet a sobre, no sé si s'entén. I ho heu entès? O sigui, ho veieu? Es veu? Vale, és que jo com que ho he fet, però dic, no sé. Doncs la idea era com que no hi ha un genet i un cavall, sinó que la part negra, que pot ser la foscor, pot ser el que tu vulguis, et fa veure que hi ha un genet i un cavall, però realment no hi ha perquè justament és transparència i no hi ha res, no? Que era una mica la idea del disco de... a mi m'agrada molt jugar com amb la cosa aquesta de el que no estic dient o el que no està passant o el que no... Que el que estàs veient ho estàs veient perquè no hi ha tot l'altre. O sigui, estàs veient la silueta de lo que no hi ha, no estàs veient el que hi ha realment. Que és una idea que em sembla bastant interessant. I amb la portada, doncs mira, l'Ignasi va trobar aquesta manera fantàstica de traduir-ho a la portada. Trigues molt en fer unes cançons, o sigui, cançons, com amb totes com les idees que tens de el que vull mostrar, el que no vull que no es vegi perquè es vegi i tot això, com o ho tens tan interioritzat que les escrius ràpida? És que com no tinc mai pensat abans el que vull dir, o sigui, això mai, però mai. Perquè realment no ho sé, o sigui, no és que no ho vulgui pensar, és que si ara em poso a pensar en què vull dir a la següent cançó, no ho sé, o sigui... de fet, molts cops no sé el que he dit a les cançons que ja estan publicades i per això a vegades em costa les entrevistes perquè no sé explicar realment. I, bueno, no sé, jo crec que la gràcia del pop, que és una cosa que no passa, per exemple, amb la música clàssica, és que et pot sortir una cançó en 5 minuts i que sigui un hit nacional, no sé què, saps? Jo què sé, Manel, la que més guapata és al mar, i és una merda en el sentit de que... És de les pitjors de les cançons. No és una merda, està molt bé, però vull dir que la van fer en 5 minuts, clarament. No hi ha cap dubte de que la van fer en una tarda, saps? Yeah. I a mi m'encanta, i a part m'encanta per això, però vull dir que la van fer en una tarda seguríssim. En canvi, doncs, tindran cançons d'aquestes que duren 10 minuts i no sé què... Boníssimes, que no... Que no tal, saps? I és això, no ho sé, és tot... Jo crec que el pop té molt a veure amb el pop, que, bueno, que Gavina pots dir que no és del tot pop, però per mi entra com dintre d'un univers pop així com bastant genèric. Té a veure amb saber com agafar una idea, una emoció, el que sigui, tal, no sé què, i explicar-la d'una manera diferent a la que ho ha fet, perquè si ho fas com ho fa tothom queda molt cursi. Però si tens la sort de poder... Qualsevol emoció que tothom sent en el seu dia a dia, explicar-la d'una manera diferent, que això és una cosa espontània i que et surt així, doncs tens una cançó pop, no? Jo crec. I, com es diu, tens com potestat absoluta en tots els àmbits de la teva música com a artista? O com estàs en una agència... bueno, crec que és una agència, no? Sí, estem treballant amb 2 agències, però tinc potestat absoluta amb tot. O sigui, simplement hi ha coses que a vegades no les acabo decidint jo, però perquè li confio a gent que en sap més que jo. És a dir, hi ha el Yanis, que és el mànager, que està a Montevelo, que hi ha coses que les decidim junts o acaba decidint més ell que jo perquè confio més. O fins i tot a nivell musical, a vegades el Marc o el Pau, o sigui, productors que han acabat decidint ells aquest arranjament perquè jo hi confio. Però sí, en general tenim potestat per... Vull dir, no hem fitxat per cap discogràfica, que és normalment quan firmes allà és quan et comencen a perseguir i tal. Tenim llibertat absoluta per fer el que ens ve de gust, sí. Això està molt bé. Abans has comentat alguna d'entrevistes i m'ha fet recordar d'una pregunta que sempre fem, i és
Quina pregunta no t'agrada gens que et facin en les entrevistes, i ara sobre amb la promoció de l'àlbum segur que t'han fet unes quantes, i quina pregunta no et fan mai que dius, aquesta pregunta m'encantaria que em preguntessin, però no sé per què no m'ho fan mai. És molt bona aquesta pregunta. La pregunta que no m'agrada que em facin... Potser la tenim apuntada aquí, l'hauré de borrar. No, en veritat, me la fan sempre i sempre la responc i no passa res. Però sempre la pregunta que tal és la de que si tinc molt respecte pel català a les meves lletres i tal, perquè és que em dissocia molt, perquè jo mai he tingut respecte pel català a la meva vida en el sentit de que mai he parlat bé, o sigui, sempre... Però que tant de bo parlés bé, però que sempre he sigut una persona que tot i ser de Barna i tot el meu entorn ha sigut català i tal, sempre he sigut una persona que no para de dir castellanismes, no para de tal, i evidentment escrivint t'hi poses i t'hi fixes més i pues, no diré pues en una cançó, potser. Però no sé, és una cosa que jo crec que me la pregunten perquè em volen agafar com el xavalet que, tot i que porta xandall, parla molt bé català, saps? I em toca els collons i ja està. Perquè, en veritat, per mi el problema no és que algú digui pues, saps? És un altre el problema. Llavors, bueno, no m'agrada, però ja vaig trobar la manera de respondre-la, que és, pues, dient una mica això i ja està. I la que m'agradaria que em fessin i no em fan mai és per què ets tan guapo. Aquesta no m'han fet mai, tio. No, saps què m'agradaria que em preguntessin? Com estàs, tio? Com estàs? T'ho hem preguntat, Sí, però és que la gent m'ho pregunta, avui potser m'ho he preguntat, no, i a més, quan estàs així costa molt dir-ho, però... sí, com estàs és una pregunta que està de conya, la veritat. Nosaltres sempre l'apuntem al principi, com perquè sembla molt fred començar a presentar-lo. És que què tal? Jo crec que s'ha de fer com quan portes ja un rato, saps? Perquè quan et diuen, bueno, què tal, com estàs? Com de dir hola, tu sempre dius bé, perquè no diràs, vale, començo l'entrevista amb 5 minuts dient que estic trist, no? Però jo crec que és la típica pregunta que, almenys per com sóc jo, que se me'n va una mica la olla, si me la preguntessin quan porto 20 minuts d'entrevista, explicaria tota la meva vida, saps? I m'agrada més parlar de mi que de gavina, saps? En veritat, però bueno. No, aquesta és una bona pregunta. No sé, a mi m'agrada molt parlar també del panorama i de Catalunya i de com es mou tot una miqueta, perquè em fa gràcia. I com veus el panorama? A mi m'agrada com saber-ho des de la gent que comença a estar dins o que està dins. Clar, jo en veritat em sento com que... A veure, sí que és veritat que és una escena bastant petita i que, doncs, molt ràpidament com tens la sensació de que ja has conegut a tothom o que ja has... Però realment jo tinc la sensació de que no, o sigui, hi ha moltíssima gent amb la que no m'he relacionat, no he conegut, no... Tampoc he... O sigui, tampoc m'he esforçat molt en aparèixer en aquests espais, en alguns sí, també tinc amics de la música que els he conegut fent música o que els coneixia abans o el que sí. Però veig el panorama, bueno, veig a Catalunya, la veig una mica trista, la veig una mica complexada, la veig una mica traumatitzada a nivell cultural i no sé, i jo intento transmetre com aquesta xuleria catalana que hi ha gent que ho fa i que ho fa molt millor que jo, però que després hi ha moltíssima gent que no la treu i per mi es queda una miqueta com pensit tot plegat. Però bueno, està bé, hi ha coses interessantíssimes, el que passa és que normalment no sonen a la ràdio, però hi ha coses xulíssimes. Però és que per sonar a la ràdio crec que has de tenir contracte amb discogràfica o alguna cosa així. Bueno, mira, nosaltres ens hi hem colat i hem sonat i no en tenim, però sí, has d'alguna manera... Sí, perquè em sona que la Muixca ho comentés en algun tuit de no sono a la ràdio perquè no tinc contracte. Sí, o sigui, sí que hi ha com un... Depèn del programa, depèn de la ràdio, depèn del tal, però sí que hi ha com una línia general que és que les ràdios posen el que les discogràfiques amb els contractes que tenen les discogràfiques, bàsicament. Per això tot el rato els feia flaues i això. No, perquè... Els mateixos de sempre. Perquè estan amb discogràfiques que ho mouen una miqueta tot i això, sí. Ara que estàs parlant del panorama, hem comentat algun cop en episodis passats com que tenim la sensació que s'ha perdut una mica com el missatge de les cançons, no? Que els missatges ara són com més... o sigui, no vull dir com pitjors ni millors, però semblen més buits. Tu també tens, o més sutils, en el que és el mainstream. No? Perquè després segur que hi ha artistes que tenen com missatges més potents. Tu també tens aquesta sensació de que al mainstream els missatges que ara hi ha són com més
no tenen tant de significat o com ho veus tu? Sí, o sigui, jo és el que deia abans, que jo tinc la sensació... O sigui, jo mai intento donar un missatge concret. A mi m'agrada molt una frase de l'Albert Pla que diu «Este es un mensaje que no tiene mensaje, están cayendo bombas en Madrid», que és una cançó molt bona. Però, o sigui, el que crec que sí que passa és que per ser com mainstream a un nivell alt, o sigui, considerant que Gavina no és gens mainstream, en plan, posant-ho en un estadi molt més gran, o sigui, té a veure amb ser blanc i ser neutral i ser molt poc conflictiu, no? Aleshores, per ser molt poc conflictiu, doncs bàsicament has d'intentar que no hi hagi cap mena de... És a dir, missatge sí que hi ha, perquè de fet per mi en una cançó dels Tallets hi ha un missatge concret que a més es va repetint a totes les cançons, però que és tot bé, sigues feliç, saps? O sigui, és un missatge en si molt poc conflictiu. Hi ha un missatge però molt conflictiu. Doncs, bueno, clar, evidentment, si els Tallets es posessin a parlar d'ETA, doncs no sortirien a la ràdio. És que ni que parlessin malament d'ETA, però és que ja ETA és un tema, per exemple, que en si envolta un conflicte que no sortirien a la ràdio, no? Hi ha certs temes que no pots parlar això, no pots parlar l'altre, no pots parlar... Saps? Bueno, doncs cadascú el que li agradi, però a mi sí que se'm fa molt pobre aquest tipus de música que no toca mai cap tema i que no s'apropa mai enlloc i que també com a artista ja a nivell de persona, doncs jo què sé, que tampoc et mulles en res i que estàs com, bueno, una mica això, no? Però bueno, que li passa als Tallets i li passa a la Rosalía, és que també arriba un punt, jo crec que t'acabes liant a contractes i a coses i no pots dir res al final i, doncs bueno, també és una putada, però cadascú. També potser és que nosaltres vam créixer com amb uns grups molt concrets, però jo. Sí. O sigui, com que quan nosaltres estàvem a l'ESO i tal, perquè no sé quants anys tens? 40, no. 26. Per un segon. 26, bueno, 26. més o menys. 21 nosaltres. Clar, el que més sonava en el meu voltant era que si Zo, que si La Raïz, si Every Night, que si com aquests grups que ara sembla que tots ho estan deixant, o ho han deixat. Llavors, com potser hi ha aquest xoque de... Abans de més, anem a fer política en les cançons i ara és més missatges... Vamos a bailar. Sí. Sí, no, però que... A veure, aquests grups eren... És veritat que eren grups, el que es diu així com grup pamfleto, en el sentit de que, doncs, bueno, sí, eren grups que feien música política. Però hi ha molta música que no té per què ser explícitament política, però que també seria molt conflictiva per la ràdio, perquè estàs donant una imatge de Catalunya que no els interessa, o estàs donant una imatge del teu barri que no els interessa, o estàs donant una imatge del que sigui, no? De fet, molts cops aquest rotllo dels castellanismes i tal, i no sé què, que s'enfaden tant, que jo en part estic d'acord, però en veritat el que els molesta és que pues estan dient a la mierda tu puta madre i me fumo un porro en tu cara. I això és en veritat el que més els molesta, més que un castellanisme o no sé què. Perquè el Vaya Valle fa música en català i tampoc el posen a la ràdio perquè, bueno, diu el mateix, però en català i tampoc el posen. Vull dir que hi ha jo crec que hi ha moltes maneres de donar un missatge o simplement de posar un conflicte sobre la taula i, evidentment, pues, la música més mainstream ho evita completament. Bueno, i a part que la majoria d'artistes com tops amb grans números a Catalunya, diguem una persona que no sigui amb pares catalans, o sigui, catalans vull dir com de família... Benestant, o que tenen cognoms que si busques a Wikipedia, cognoms catalans estan allà, o blancs o tal, o sigui, com tot el que és la perifèria, tot això, que és la realitat de molta part de Catalunya, com és aquí al Prat, es queda fora de... dels grans... Bueno, però per això, perquè dubto que algú del Prat es llevi i dir vaig a fer una cançó sobre el Caribe, saps? Ja. O sigui... Ja, el que passa és que, bueno, pues ho fan uns altres i és el que els interessa a les ràdios i tal. Però sí, és això, sí, és el que dic, que per mi que a Catalunya hi ha mil coses interessants, el que passa és que... Pues bueno, és com un iceberg, es veu la punteta, que per mi és el pitjor, saps? I tot lo gordo que està sota pues, queda amagat i ho escolta la gent del barri, del xaval que ho fa. Jo me'n recordo quan anàvem a... Mira, mentida, he estat molt temps a Hospitalet perquè vaig gravar tot el meu primer disco allà, a Bellvitge, a l'estudi que tenien la Ludwig Band allà, ara ja no el tenen. I sempre que hi anava hi havia 4, 5, 6, 7 xavals allà que sortien o entraven de gravar rap, perquè el Paulus, a part de produir pop, també gravava rap.
I pues, eren xavals que jo els havia escoltat, el Pablo a vegades em posava cançons quan marxava i ho feien de l'hòstia, i pues, evidentment no els escoltarà ningú, saps, a Barcelona. És que no arribaran i bueno, vaig ser un, mira, però no arribaran. I és aquest, bueno, sí, una mica el problema, no sé, és el problema, però també, bueno, és que arriba un punt que jo dic que més que... És que no sé quan va ser que vaig estar parlant amb alguna entrevista molt llarga que em deien com canviem el mainstream o com canviem la música mainstream. O sigui, per mi és com que l'underground es vagi fent fort a poc i que hi hagi com... O sigui, que la gent, en comptes d'anar a les reproduccions d'Indicat de l'Spotify, pues, conegui altres coses i es faci una llista i es passin una llista entre ells i no sé què. I així és com es va fer fa 15 anys que va començar com el rap aquí a Espanya. Es feia així, era en plan, et passo un vídeo a YouTube d'aquest xaval que no ha fet ni el... simplement ho ha gravat, no sé què, tal, i així, no? I llavors, però bueno, és difícil perquè ara hi ha com el que seria l'algoritme, que bueno, evidentment beneficia més a la platja que no a això, a qualsevol cançó que parli d'altres temes. Demà tinc un examen sobre algoritme, de fet. Ostres, estic. està bé l'algoritme. Bueno, i parlant més com de cara a tu com a Gavina al futur, com tens... Ara has tret àlbum, com se't planteja com aquest proper any? A nivell concerts o col·laboracions? Sí, bueno, a veure, clar, és un any que bàsicament dedicarem a girar, a fer una gira presentant aquest disco. Bueno, i gairebé seguint presentant l'anterior, perquè fa menys de 2 anys que ha sortit, però bueno, principalment presentant aquest segon. I sí, farem música, no hi ha cap intenció de parar perquè se'ns fa molt divertit i se'ns fa molt fàcil també anar a l'estudi i fer cançons. Però bueno, el que no farem aquest any segurament gairebé segur, vaja, és un àlbum. El que farem és anar fent cançonetes i anar pensant una miqueta en el futur i sobretot fer tots els concerts que puguem, que és també de lo que vivim i de lo que més disfrutem, diguem. I si poguessis escollir una col·laboració, ara mateix com de la gent que t'agrada per aquí de Catalunya, qui escolliries? El Vaya Vaya. Crec que ha anat 2 cops a la sotana. Sí, no sé qui és. Sí, t'agradaria, Apunta. Després del... No, li vaig enviar un correu per si volia venir i no m'ha respost. És el papa del rap en català, Macarra. Sí. Està molt bé, està molt bé. Feia falta un Vaya Vaya a Catalunya. I parlant també del futur, ara se m'ha anat el que volia preguntar. Això m'ha anat completament. Mira que quan estàs parlant la tenia pensada. Ai, mira, tenim aquí una cosa apuntada que crec que pot ser xula. T'imagines com fer una cançó, o sigui, una persona que només escrigui novel·la, com fer una... O sigui, com fer com aquest combo d'un escriptor o escriptora i fer una cançó a través de o una cosa que hagi escrit aquella persona o... Saps? O sigui, no sé ni com plantejar-ho, O sigui, he canviat la pregunta completament, però bueno. Bueno, no sé si acabo d'entendre la pregunta, però jo ho he fet, o sigui... Jo, si l'acabo d'entendre. O sigui, jo tinc amics escriptors que no fan música i que m'han ajudat a escriure cançons, he escrit cançons inspirant-me o adaptant poemes d'amics meus o inspirant-me en pel·lícules, per exemple. O sigui, crec que està tot molt barrejat i que és que en veritat fer una cançó és fer 10 línies parlant d'alguna cosa i evidentment amb la poesia es toca moltíssim, però amb la novel·la, o sigui, amb la literatura en general també, amb el cine també, amb el teatre també, de fet. I de la mateixa manera... O sigui, entre inspirar-te d'una altra cançó, que és el que fa tothom, i inspirar-te d'un poema, doncs és que és bàsicament el mateix. I sí, ho faig molt, o sigui, de fet, en general no són gaire explícites, però tant el primer disco com el segon està planíssim de còpies i de referències i d'adaptacions de coses que m'agraden o no m'agraden i simplement volia com aprofitar i posar. Sí. Se m'ha vingut al cap, sí. Crec que ho he vist també en alguna entrevista i tu mateix ho has dit, que parles sempre, quan parles com del projecte, parles en plural. Entenc que amb això vols dir que Gavina no és simplement com... O sigui, que és més, no que tu simplement... Bueno, sí, jo sóc el que ho vaig començar, això sí que no hi ha dubte, diguem, que ho vaig començar jo sol, i continuo sent el que dirigeix el projecte, el que va decidint una mica com cap on va, diguem. El que passa és que
s'ha anat fent gran i arriba un punt que tampoc ho podria fer ni tan sols decidir jo sol, perquè si m'haig de posar a decidir, per exemple, quan faig un àlbum, doncs m'haig de posar d'acord amb els productors que formen part de Gavin, en veritat, el Marc, m'haig de posar d'acord amb el Yanis, per no sé què. Llavors, o jo què sé, amb la gira, doncs, com plantegem els concerts, com fem les cançons? Som 6 músics que som els mateixos des del principi, doncs, el mateix. Aleshores, sí, o sigui, Gavin és un projecte que jo me'l sento meu, però que també sento que hi ha una part que comparteixo amb tota aquesta gent i que crec que ells també se'l senten seu perquè estan des del principi realment. I simplement el que faig és dirigir-ho, diguem, o sigui, anar-ho portant i anar decidint una mica cap on va perquè ho hem fet així, però també és això, va canviant molt i hi ha moments en els quals... O sigui, hi ha hagut moments en els quals no he sentit que ho estigués portant jo del tot, sinó que hi havia algú altre que estava agafant una miqueta les regnes, no? També depèn de si estem parlant de música o estem parlant de promoció o estem parlant de no sé quantos. Però, bueno, en general, sí, sóc jo amb tota aquesta gent que m'envolten i que posen com de la seva part, diguem. També parlant de la gira i d'això que estàs dient, una de les coses que personalment més m'agrada dels concerts és com transforma l'artista les cançons en viu. Tu tens com alguna idea de com vols que sigui aquest directe o tens pensat alguna cosa de com transformar aquestes cançons de l'àlbum en un concert? Sí, bueno, clar, ja l'estem preparant ja, vull dir que ara ja haig de començar a tenir idea perquè si no anem fotuts. Però sí, bueno, clar, el projecte ha anat evolucionant tant a nivell musical en el sentit de que el segon disco sona diferent que el primer, com també a nivell de que vam començar sent 4, ara som 6, potser serem més fins i tot, depèn de com ho acabem muntant tot. Aleshores això el que fa és que tens moltes més possibilitats, no? I les cançons, sobretot del primer disco, que les vam tocar d'una manera durant aquest primer any, les tocarem molt diferents perquè som molts més... tenim més rodatge, tenim més idea del que podem fer, tenim més possibilitats i, evidentment, el que farem és com adaptar-les a lo que sabem que podem fer ara, que és bastant més xulo. Aleshores, hi ha una feinada bastant gran en aquest sentit d'agafar totes les del primer disco i adaptar-les i de fer les del segon també, com donar-los una volta, perquè les del segon són cançons que s'ha de pensar una miqueta com fer-ho en directe, allò. I a nivell visual? Com tens també com una imatge de com... O sigui, quan penses, per exemple, a l'hora de fer un concert, o sigui, t'ho imagines com si estiguessis des del públic, bueno, jo crec que no som tan lluny, com si estiguessis des del públic o com tu des de dins? No m'ho he imaginat mai des del públic, em faria molta vergonya mirar-me a mi, o sigui, sempre m'imagino jo des de dalt. A veure, en el sentit, si estic pensant, per exemple, en, jo què sé, posar uns visuals a darrere, evidentment, d'alguna manera m'ho imagino des del públic. Però, no, en general, jo sempre que m'imagino un concert, m'imagino en el lloc que estic jo i m'imagino que miro al voltant i estan els meus col·legues i miro davant i està el públic, però em costa molt imaginar-me... No miro mai, tampoc. Hi ha com molts vídeos de concerts nostres i tal i no acostumo a mirar-ho mai. Tinc una mica de repelús a veure'm com a càmera, en general. No miraré aquesta entrevista, seguríssim, o sigui, seguríssim, la puc escoltar. Però a la teva música sí que ho fas o tampoc? No ho faig. O sigui, ho faig en el sentit de que... Quan la fas, no? Quan l'estem fent, l'escolto infinites vegades, fins que està acabada. Després, fins que no ha sortit, també hi ha una època d'escoltar-la molt i de tal, no sé què. Però, diguem, a Spotify i tal no ho escolto. Després, però bueno, ara fa, diguem, un mes i mig que vaig deixar d'escoltar aquest àlbum i ara l'estic tornant a escoltar perquè estem tornant a preparar el directe i és cada setmana escoltar-lo, assajar-lo, tal. Aleshores, bueno, no l'escolto a Spotify perquè l'escolto per altres bandes. Potser sí que l'escoltaria, si no. No ho sé, però no, em fa... O sigui, escoltar les cançons no em fa cap vergonya, simplement no les puc viure com a oient, no sé com dir-ho, o sigui, saps? Sí. És com si et diuen, tu mira quin àudio més graciós i ets tu parlant, o sigui, no... Ja saps el que diu i no fa gràcia, saps?
Llavors m'agraden Tòtils, i a vegades sí que... A vegades les escolto per nostàlgia, per exemple. Això sí que puc fer-ho. O sigui, fa un mes i mig que no escolto aquest tema i no sé què. I dic, vaig a escoltar-lo, que no me'n recordo com sonava exactament. I me'l poso i m'agrada. Però així com a oient de, saps, de tenir-les en una llista, impossible, però perquè és que és això, no? És com escoltar un àudio de tu mateix, parlant de tu mateix. Sí, és raro. Però jo només m'escolto el programa quan hi ha entrevistes. Perquè... Jo és que em passo tanta estona editant-los. Clar, també és veritat. Clar, jo m'escolto molt les meves cançons, això sí, per editar-les, per gravar-les, per produir-les, no sé què. Però la que ja està, i dic, vale, això ja està fora, això ja ho està escoltant la gent. En el moment en què la gent ho està escoltant és quan a mi ja és com, vale, ja està, ja no puc escoltar-ho, ja. S'ha acabat. Però bueno, es pot disfrutar, d'escoltar la teva pròpia música. Ho disfruto més a l'assaig, també, perquè ho estem tocant. I això sí que ho disfruto més, per exemple. Veure com a 5 músics de puta mare tocant les cançons, això sí que podria fer-ho cada setmana i no em cansa gens. Quina és la part del procés com creatiu, més concerts, que t'agrada més? Com des de que comences fins que estàs en el directe, quin és el moment que més t'agrada? A veure, per mi, la màxima intensitat és els concerts, cap a bé i cap a malament, o sigui, és on estàs més nerviós, és on et canses més, és on disfrutes més, és on passa tot el que té a veure com amb la gent directament. Després a l'estudi també és un moment que a mi m'agrada molt perquè és un moment col·lectiu, és un moment amb altra gent que en sap molt de... Bueno, sí, és el moment que estàs decidint com sonarà el següent disco, no? Aleshores és com una cosa bastant emocionant i bastant estimulant també. Però si m'hagués de quedar amb alguna cosa, em quedaria amb fer concerts perquè hi ha com l'energia aquesta que no està a l'estudi, evidentment. I ara, per acabar, sempre tenim unes preguntes predeterminades, bonus, que sempre fem a tothom. Vale. Tòtil, saps què significa? Com una mica tonto, no? Sí. D'aleshores, de l'1 al 10, quant de tòtil el consideres? Jo? Sí. 8. I el projecte Gavina? 9. Ara m'acabo d'adonar que preguntar als convidats saps què és tòtil, que et diguin una mica tonto i després dir-li tu de l'1 al 10, hem de tonto, és una mica raro, però bueno. 8 jo, 9 Gavina. Està bé. Llavors, alguna anècdota com tòtil dins del món com de Gavina i tal? La setmana passada tenia una entrevista i no vaig anar, per exemple. Érem nosaltres. Bastant tòtil, ja sé. Ah, vale, per si de cas. Si no faria més tòtil encara. No, era broma. No sé, ens n'han passat perquè ens va venir tot molt ràpid. Aleshores mira, sí, hi ha una. El primer concert de la història de Gavina. Nosaltres anem amb claca, és a dir, anem amb la pataca, anem amb tot, no? Amagadet, però ho portem. I ara ja no, però al principi ho portàvem de les que no són inalàmbriques i tu has de connectar amb un cable. Aleshores, quan surts a l'escenari, has de saber on el tens amagat i posar-te'l. Què passa? Que jo estava tan nerviós que no em vaig en recordar i dic, tu no sones, saps? I els dic als meus companys, ja estava sonant la intro del disco, que jo havia de cantar al cap de 20 segons i els dic, no sona. I no tenia connectat, i va venir una tia corrents del públic que era treballadora de no sé què, i em va agafar i m'ho va connectar i jo us vaig poder, però tutilada bastant heavy. Home. Però bueno, n'hi ha hagut moltes, o sigui... Home, si has dit 9... Sí, n'hi ha hagut moltes, la veritat. I després, per acabar, al Prat hi ha 2 productes estrella, que per una banda és l'escarxofa i per l'altra és el pollastre pota blava. Llavors, si haguessis d'escollir un dels dos... Què collons és el pollastre pota blava? És un gall, o sigui, un pollastre, només que els pollastres d'aquí al Prat tenen les potes blaves de veritat. De fet, tenim una fira. La carn? La setmana passat... La carn és blava? No, la pota. Les potes que no... Vale. Aquí al Prat són blaves. Sí. Vale. No, si no seria una locura. No sé com no ho he sapigut això mai. No, la carxofa. Potser primer convidat que diu carxofa, o dels primers. Sempre es pot... A mi el pollastre, o sigui, si té la pota blava més ja em fa una grima, però molt millor carxofa, m'agrada molt la carxofa a la brasa. Molt bona. I pues, fins aquí l'entrevista. I, per acabar el programa, sempre demanem que el convidat digui el que li dona la gana per tancar el programa. O sigui, pots dir, promocionar l'àlbum, dir adeu i ja està. Pots dir el que... Tu dir el que vulguis. El que vulguis. No hi ha censura aquí. No hi ha censura.
Vale. Em surt el Raül, la CUP, Esquerra i el PDeCAT, puta Espanya i puta Generalitat.